y donde más daño hago. Y ens passem al bàsquet. Fitxatge important, el del Power Electronics València. El jugador més valuós de l'última Lliga ACB, Nick Caner-Medley, s'ha compromès per una temporada i una altra opcional en els taronja. L'ex de l'Estudiantes arriba per a cobrir l'espai deixat per Sabanovic. Y el NBA, les estrellas